Hola amics, com esteu? Podria compartir amb vosaltres aquest vi que elaborem a Ritme Celler, la Deo Priorat, Plaer 2016. És un vi negre de vinyes de 80% canyena, 20% garnatxa, vinyes de 40-60 anys d'edat. Ritme Celler és un projecte que vaig començar el 2010. Actualment tenim el celler a la Vilella Alta, que és un petit poble de 80 habitants, 16 hectàrees que treballem de manera ecològica, i el plaer, com el seu nom indica, és que és un plaer fer aquests vins del Priorat, que és una zona meravellosa, amb un paisatge únic, amb un caràcter, una filosofia, una espiritualitat profundíssima. I tot es deu doncs, als costers que tenim, a l'orografia tan extrema, a la història que hi ha allà i també a la licorella, sobretot el terreny que tenim de licorella. Aquesta licorella fa els vins profunds, foscos, espirituals, amb fruita negra, amb especial mediterrani, amb capa alta, com podeu veure, una capa molt alta. Un vi gras, intens, potent, però a la vegada fi amb el caràcter de Priorat. Espero que el disfruteu. Vinga, adeu!